Benvinguts i benvingudes a la píndola literària sobre Carles Alberola i la seva obra Mandíbula afilada, que esperem que us ajude per estudiar a la pau. Així que, asseieu-vos, agafeu una tila i recordeu, l'actitud sempre és el primer. M'ho han de menjar tot! Carles Alberola naix al 1964 a Alzira. És un dels referents del tracte actual al País Valencià i és conegut per ser el cofundador d'Albena Teatre, productora amb la qual ha estrenat obres com Per què moren els pares i Mandíbula afilada. A continuació, llegirem un fragment de l'obra i respondrem a la segona pregunta. Sempre havia desitjat dir-t'ho, però no havia trobat mai el moment. Després d'aquestes paraules, vols que me'n vaja? Vols anar-te'n de ta casa? És una metàfora, imbècil. Si és que és imbècil, sí. Atent, vols que desaparega de la teva vida? Si dius que no, ho entendré. I si dius que sí, ho discutirem. Què em dius? Tot això? Per què no m'ho vas dir fa 10 anys? No havia llegit Truman Capote. L'estil d'Alberola en Mandíbula afilada presenta una rica mostra de tècniques i recursos teatrals. En aquest fragment trobem els següents. En primer lloc, diàlegs àgils, gags rapidíssims i acudits, és a dir, utilitza rèpliques iròniques per a provocar diàlegs humorístics. Vols anar-te'n de ta casa? Una metàfora, imbècil. No, sí que és imbècil, sí. En segon lloc, l'humor nascut del dolor, que es basa en la frustració vital del deliri psicòtic del protagonista que du a situacions còmiques. Funciona com a contrapunt davant d'un comentari seriós o sentimental en resposta burlesca. Tot això? Per què no m'ho vas dir fa 10 anys? No havia llegit Truman Capote. I per últim, el paral·lelisme i contrast. En la segona part es generen situacions còmiques i patètiques en la mesura que l'espectador va reconeixent situacions i comentaris de la primera part, però amb un to totalment distint. Però eixa era la meva veritat, la que volia viure amb tu a qualsevol cantonada de Brooklyn. De Brooklyn. Sí, és de Truman Capote. Ah. Després d'aquestes paraules vols que me'n vaig. Després d'aquestes paraules vols que me'n vaig? A més, les referències culturals. Dins de l'obra trobem diferents referències al cinema, la música i la literatura. En aquest fragment trobem la referència literària a l'autor Truman Capote. D'altra banda, podem destacar altres marques de l'estil d'Alberola dins de l'obra com la ficció necessària. Els personatges d'Alberola es refugien en la ficció per a fugir d'una realitat incòmoda. Has escoltat això? Sí, Són coets o és el meu cor? són coets. I què farem ara? Ens casarem. Les sentències. Dins del to còmic de l'obra s'intercala alguna frase sentenciosa que actua com a punt d'inflexió per a fer-nos reflexionar. Pots pensar de mi el que vulguis. Com tots. Que no sé el que vull, que no vull créixer, però... I finalment, les referències culturals. Al cinema trobem referències a la pel·lícula Some Like It Hot de Billy Wilder, quan John cita la frase final «Ningú no es perfecte». Nunca podré tener hijos. Los adoptaremos. ¡No me comprendes, Osgood! ¡Ah! ¡Soy un hombre! Bueno, nadie es perfecto. El director Woody Allen en el personatge de Joan com un antiheroi en l'estil d'autoparàdia, a la pel·lícula Casablanca de Michael Curtiz amb la proposta de Joan a Laura per tancar la conversa amb qualsevol frase final d'aquesta pel·lícula, i els germans Marx amb el seu domini de l'humor, el ritme i el gag. Pel que fa a la música, les cançons Every Breath You Take de Sting, Every breath you take, and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. i When I Fall in Love de Nat King Cole. Com vols que t'ho expliqui? Cantant? Cantar? Sí. Quina cançó? When I fall in love, it will be forever. When I give my heart, it will be completely. I per acabar, un referent esportiu al València Club de Futbol quan Joan i Laura imaginen els noms dels seus fills.
I amb la tila acabada i amb els dubtes resolts, fins ací el vídeo explicatiu de Carles Alberola i Mandíbula Afilada. Molta sort i us acompanyem en el sentiment.